El que hem aprovat avui és una ampliació del contracte de control de les plagues urbanes. El que aprovam avui per valor de 60.000 euros és un servei complementari amb l'objectiu de lluitar, de controlar el moscar tigre a el que seria tota Palma, no només en aquestes barriades on estiguin, o que tradicionalment eren les que no per moscar tigre, sinó per les condicions, diríem, eren bones perquè hagués un, el que seria el cicle biològic dels moscars pues, fossin favorables. L'equip de govern ha donat un pas més per fer realitat que el Palau de Congressos pues, pugui estar operatiu segons les fetges que ja va anunciar el president del govern en el seu dia, perquè les obres van a bon ritme. Una autorització, perdó, de servituds de pas a favor d'Endesa, perquè pugui, de pas cap al Palau de Congressos, perquè passa per domini públic, i el que hem aprovat avui és aquesta autorització. També hem aprovat avui algo que ja va dir en el seu moment el regidor d'Urbanisme, que és ampliar amb un mes més el que és la participació de ciutadans en el Pla General d'Ordenació Urbana. Nosaltres entenem que aquest instrument és un instrument que hem de garantir mentre se pugui i fomentar la participació dels ciutadans. Estem pensant en la Palma del futur. El Pla General d'Ordenació Urbana molt descriuen cap on ha d'anar una ciutat i és ara bon moment perquè tothom hi pugui participar i que no evitar, si s'ha d'evitar problemes o evitar qualsevol tipus de opinions que sí se podrien generar de cara en el futur, quan se decideix cap on ha de créixer una ciutat, com ha de créixer una ciutat, això s'ha redactat amb un pla general d'ordenació urbana que vincula ja en els governs futurs. Per tant, que és positiu fer una ampliació d'un mes més, com ens demanen també moltes entitats ciutadanes.